A la Fundació Catalunya Voluntària som uns defensors de la formació no reglada en la que creiem perquè l'hem pogut posar a la pràctica al llarg de 20 anys i perquè també entenem els problemes que existeixen a la nostra societat i com l'educació no reglada pot ser un element molt important tant pel que fa als reptes educatius que tenim com pels reptes laborals i socials i econòmics. Perquè l'educació no reglada té uns avantatges molt clares en relació a l'educació reglada que ens permet a tothom veure-la com una cosa del tot complementària perquè treballa amb elements que són diferents a l'educació reglada. Nosaltres entenem que hi ha moltes fonts de competència que, juntament amb la informació que genera el coneixement i que és el punt que ens ofereix la formació reglada en la nostra societat, hi ha altres fonts de competència que són en realitat les que marquen la diferència al moment d'aconseguir una feina, en el moment de crear el teu propi negoci, en el moment de prendre una decisió sobre la teva formació, els teus estudis i en realitat per qualsevol cosa de la vida són les competències que entenem que són més rellevants i més útils, que són les habilitats, les actituds i els interessos. O sigui, al final, les persones que poden donar un treball es fixaran en les habilitats, en les actituds i els interessos i el voluntariat és una manera excel·lent de poder identificar-les, desenvolupar-les i reconèixer-les també. Tot i que la formació no reglada dona uns certificats que no tenen el mateix valor que el de la formació reglada, que són certificats que cada cop tenen més valor i que es reconeixen cada cop més per part de les empreses i fins i tot per part del mateix sector educatiu. La formació i l'aprenentatge es dona entre diferents persones de manera horitzontal. Què vol dir això? Que totes les persones poden no només ser destinatàries de la formació, sinó també ajudar altres persones a millorar les seves capacitats i a formar-se. O sigui, aquest tipus de relació fa que les persones que participen en una activitat de formació no reglada hagin d'assumir molta més responsabilitat pel que fa a la seva formació continuada i al llarg del temps i també com a part del procés d'aprenentatge dels seus companys o companyes amb els quals estan col·laborant, amb independència del paper que cadascú té o ha assumit amb aquesta relació. La formació té lloc a múltiples direccions i té lloc de manera molt més rellevant per la senzilla raó que el que s'aprèn té relació amb el que la persona desitja aprendre, amb el que la persona ha escollit aprendre i amb el que la persona realment li interessa. Fer un voluntariat té l'enorme valor de que les persones fan allò que volen. És aquesta connexió entre el voler, el fer i l'aprendre que es dona a la formació no reglada de manera que molt més fàcilment podem entendre la seva utilitat i el seu impacte. Donat que una persona que està aprenent coses que els interessen, més fàcilment podrà aprendre. És per això que nosaltres entenem que totes les entitats poden crear programes de formació no reglada en la mesura que entenen la pedagogia bàsica de treball que es basa en l'acció i en la reflexió i en la reflexió sobre aquesta acció, aquesta experiència a l'hora d'identificar elements a millorar i que té sempre un component molt important de construcció de la confiança en un mateix i augment del coneixement sobre les pròpies capacitats d'un mateix o d'una mateixa. És per això que l'educació no reglada també es pot definir com aquell tipus de formació que no només afecta a les capacitats cognitives de la persona i al seu intel·lecte, sinó que també afecta a les habilitats, les capacitats que pots fer realment de realitzar coses i fer tasques, i també a l'aspecte bàsic i essencial, que és l'aspecte de les emocions i dels sentiments. Els continguts de la formació no reglada no són com els de la formació reglada, que estan sempre fora d'un mateix, en un llibre, saps? Estan fora, sinó estan dintre d'un mateix. O sigui, aquesta connexió entre el que una persona porta a dintre, que poden ser les seves
els seus interessos, inquietuds, valors, la seva experiència de vida, en definitiva, és la matèria primera sobre la qual treballa la formació no reglada i sobre la qual les entitats de voluntariat podem treballar amb les persones que fan un voluntariat, ens podem, com a responsables d'entitats, comprometre a donar aquest suport enfocat amb aquest reconeixement, millora i desenvolupament de competències. Entenem que això és una cosa que tard o d'hora és una tendència cada cop hi ha més entitats que parlen del reconeixement de les competències de les persones voluntàries. A la llei catalana del voluntariat s'inclou com un dels elements que defineixen el voluntariat el seu impacte pel que fa a l'aprenentatge i hi ha moltes iniciatives que es poden conèixer. Nosaltres com a entitat, malauradament hi ha molt poques entitats que fan programes de voluntariat fent servir aquesta metodologia no reglada. Estem convençuts que totes les entitats de voluntariat podeu convertir els vostres programes de voluntariat en programes de formació no reglada. Això té múltiples beneficis per a la vostra entitat, pel que fa a la vostra capacitat per acollir programes de pràctiques de formació, fins i tot de pràctiques laborals o semilaborals, en el sentit que l'objectiu és un aprenentatge, un desenvolupament de competències, d'informació, de capacitats específiques que formin part d'aquest programa. A la Fundació Catalunya Voluntària tenim aquest compromís amb totes les persones que fan un voluntariat d'ajudar-los a millorar en les seves competències i oferir-los aquest suport, perquè entenem que la persona jove està en un moment certament difícil arran de les dificultats per accedir a una primera feina, arran de les dificultats per continuar estudis, no només pel preu, sinó també per la seva poca utilitat pel que fa a trobar una feina, en molts casos. Llavors, això volem ser una mica crítics amb el sector educatiu perquè no es fixa en aquestes habilitats, en aquestes actituds que són les que reclamen els sectors productius, els sectors empresarials, per exemple, però també els mateixos sectors socials. Hi ha moltes coses que cal millorar. Nosaltres no som sector educatiu, però sí que som tercer sector i és per això que estem intentant omplir els buits que existeixen al nostre país pel que fa a oferir aquestes oportunitats de formació continuada on les persones poden efectivament millorar el coneixement de les seves competències i guanyar una pràctica que permet millorar habilitats i actituds, així com descobrir interessos que poden marcar un abans i un després pel que fa a aconseguir una feina, a iniciar una iniciativa de tipus empresarial o per continuar els seus estudis. Entenem que la formació no reglada té el valor de ser una activitat on la formació es compatibilitza amb el gaudi, amb l'entreteniment, amb el treball en equip, amb el desenvolupament de la teva pròpia idea, de la teva pròpia iniciativa. I això, tothom pot entendre, són elements que ajuden pel que fa a la motivació i ajuden pel que fa a assumir responsabilitat per l'acció que realitza. A la mesura que aquesta acció és una manera de millorar una competència que la pròpia persona voluntària vol millorar i que nosaltres, com a coordinadors o responsables o mentors, podem ajudar aquesta persona realment a fixar-se, analitzar, millorar i en un procés de compartir, en un procés horitzontal que crea una confiança i que crea una col·laboració que pot ser, que només té avantatges pel que fa a la realització de les activitats de l'entitat i al propi clima que es viu dins l'entitat. És per això que us animem a veure aquests vídeos i són eines molt senzilles, a part d'útils, són coses que totes les entitats podeu molt fàcilment adaptar a les vostres altres eines que feu servir
I bé, us animem a fer-la servir i esperem que us serveixin molt. Gràcies.